Bon dia, estimades i estimats alumnes de quart de primària. En el vídeo d'aquesta setmana anem a repassar una altra vegada les figures rítmiques que hem donat durant aquest curs i el curs passat també a través d'unes percussions corporals amb la música d'un compositor brasiler que ja coneixeu, Pixinguinha. Pixinguinha és un dels compositors més importants de la música popular brasilera i va ser un dels fundadors del gènere de la samba. Va viure durant pràcticament tot el segle XX i de totes les seues músiques, que en té moltes i boníssimes, anem a triar una cançó que es diu O Gato e o Canario. Espero que us agradi el vídeo i ho passeu molt bé. Per tal que ens siga més fàcil fer els ritmes de la percussió corporal, us he preparat aquesta partitura que podeu descarregar des del meu blog, com sempre. La cançó O Gato e o Canario té 3 parts, la part A, la B i la C. I la forma que segueix la cançó és primer la part A, després la part B, la part A, després la part C i per últim farà la part A. En cada una de les parts jo he preparat un ostinato rítmic que haurem de fer amb percussió corporal, però ara anem a llegir cadascun dels ostinatos. Comencem amb l'ostinato A. Seria ta, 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 ti, tiqui, ti, ta. I repetiríem fins que acaba la part A. Per això té el símbol dels 2 puntets. Repetim. Ta, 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 ti, tiqui, ti, ta. Ta, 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 ti, tiqui, ti, ta. Seguim amb l'ostinato de la part B. Ti, ti, ta, tiqui, ta. Molt important que diferencieu el segon compàs de la part B del de la part A. En el cas de la A era ti, tiqui, ta, i en el cas de la B és tiqui, ta. Repetim la B. Ti, ta, ta, tiqui, ta. Ti, ta, ta, tiqui, ta. I per últim tenim l'ostinato C, que seria ta, ta, tiqui, ta. Ta, ta, tiqui, ta. Molt bé, ara ja estem preparats i preparades per a començar amb les percussions corporals. Prepareu les vostres mans. Per a fer les percussions de la part A necessitarem palmes, cames i dits. Començaríem palma, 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 palma. Repetim. Ta, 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 ti, tiqui, ta. Ta, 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 ta. Molt bé. Ara, per a fer les percussions de la part B, necessitarem 2 dits sobre la palma, colps al pit i la palma al revés. Anem allà. Ti, ta, ti, ta, tiqui, ti. Ti, ta, tiqui, ta, tiqui, ta. Ok. I per últim,
Per a la part C necessitarem cops amb els peus i amb les mans a les cames. Anem allà. Ta, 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 tiqui, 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 ta. Ta, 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 tiqui, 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 ta. Ta. Perfecte. Anem a fer ja les percussions corporals amb la música. Recordeu que podeu repetir l'última part del vídeo que acabem de fer tantes voltes com siga necessari per a que controleu bé els ritmes, perquè la música no para, ja us ho dic jo. Espero que disfruteu molt i que us hagi agradat molt el vídeo d'aquesta setmana. Adeu!